especial sensibilitat per poder notificar, subvencionar, sancionar a les persones amb més risc d'exclusió per un costat. Igualment creiem que s'ha de també de modificar, de subvencionar, de sancionar totes aquelles ordenances, taxes i preus públiques que fan relació a la responsabilitat social. I per tant, aquelles empreses que incloeixen dintre de la seva activitat hi ha una certa atenció sobre la ciutadania a partir del seu comportament ètic i de la seva responsabilitat social, i igualment per al context planetari en el que vivim, també els que fan referència als temes de medi ambient. Per tant, nosaltres entenem que aquestes són unes ordenances que necessiten fer un canvi en relació a les ordenances fiscals que provenen dels anys anteriors. El motiu per al qual s'ha de fer aquest canvi és la conjuntura econòmica en la que vivim i que està repercutint de manera accelerada en les famílies barcelonines i que té com a mínim una repercussió que tindrà durant tot l'any 2009. Per aquest motiu creiem que la pressió fiscal municipal en general ha d'estar per sota de les previsions de l'IPC. Per això creiem que hem de fer una aposta per la microcirurgia fiscal i adreçar-nos de manera més personalitzada en els col·lectius més vulnerables, i per tant aquesta serà la premissa a partir de la qual Esquerra Republicana establirà converses amb el govern centrat en les empreses a nivell de responsabilitat social, allò que fa referència al medi ambient i sobretot la protecció dels que tenen més risc de quedar exclosos davant del creixement dels índexs d'atur o davant del no aturador que té la inflació i davant de la situació econòmica que hi ha.